Dijous es va aprovar en ple extraordinari els pressupostos de l'any 2014. Aquest únic punt de l'ordre del dia va rebre els 6 vots a favor de Convergència i Unió i les 9 abstencions de tota l'oposició, a falta dels vots de Benjamí Tous del PSC i Jordi Cots d'Esquerra Republicana. El pressupost d'enguany s'ha incrementat un 5,13% respecte a l'any passat. Tot i estar en època de crisi econòmica, la recessió, segons el secretari, no és la mateixa. Del 2008 al 2012, la dotació total dels pressupostos sempre havia disminuït d'un any per l'altre. La tendència, però, va fer un canvi l'any 2012. L'endeutament municipal a finals de 2014 serà menor del 59,3%, molt per sota del límit legal existent del 110%. L'any 2012 el deute era del 73,07%, el 2013 es va fer una gran baixada al 59,91% i enguany la xifra no s'altera. Pere Freixas, de Convergència i Unió, ha fet valoració dels pressupostos d'enguany com els millors de la legislatura. S'adequa a l'equilibri financer de gat ja fa uns anys, rebaixant l'endeutament de l'Ajuntament, que ja m'ha arribat, com s'ha dit, ara ja està en el 59%. Carles Guinart va justificar la seva abstenció en el punt per responsabilitat pel bé dels ciutadans, tot i que va afegir alguns retrets per l'equip de govern. Això no treu que mantinguem les nostres crítiques a certes pràctiques de l'actual equip de govern, com les accions de desestabilització de l'associació de jubilats i de la cultura, la desaparició de les polítiques de participació ciutadana, les dificultats posades a alguna confessió religiosa pel canvi de lloc de culte, per voler fer pagar les entitats per l'ús dels equipaments municipals, o més recentment per les incoherències en la defensa dels nostres símbols nacionals i la manca d'habilitat política en tot l'afer del mur de la DIF a la rotonda d'entrada del poble. Adrià Soler, de la CUP, també defensant la seva abstenció, considerava que primer s'hauria d'haver atès a les necessitats més bàsiques. Però quan dic que potser no m'ha entès la lletra és perquè ho hem hagut de fer al revés i això ens sap greu. I quan dic al revés vull dir que hem començat per fer uns pressupostos i hem hagut d'anar arrencant a poc una sèrie de quanties per aconseguir que anessin passant a serveis socials. Quan entrem nosaltres, segurament potser per diferències ideològiques, que hauria d'haver estat al revés, partir de la base de que aquest serà el pitjor any de tots els anys de la crisi. Montserrat Cots, del Partit Socialista, després de demanar informació en diversos punts, va acusar l'equip de govern de fer uns pressupostos de preparació per la propera campanya. Que hi ha un increment homogeni de les subvencions, cal que totes les entitats, que tothom estigui més o menys content, es preveu força despesa de manteniment d'edificis, es fan obres i s'inverteix en nous equipaments, executant el 2014 allò que no es va fer el 2013 i augmenten les partides de promoció econòmica. Amb tot això suposem que ve donat perquè preparem el terreny per les eleccions del 2015. Gent pel Canvi va opinar que s'aprovaven uns pressupostos que no s'haurien d'aprovar pels següents motius. Com deia, no estem d'acord amb els pressupostos, estem en desacord en com fan vostès les coses. I en concret en com fan les coses de malament, al nostre entendre, la senyora Vila, el senyor Freixas i la senyora Mallorca. Sincerament, Cardeu, no es mereix aquest primer. El personal de l'Ajuntament està dels nervis i tampoc se'l mereix. Els seus companys de govern es dediquen a construir, però vostè tira per terra la feina que es fan. Ells sabran, però, quin és el motiu que es porta a permetre i suportar això. Jaime Gelada, del Partit Popular, dubtava de la capacitat de l'equip de govern per fer la gestió d'aquests pressupostos. El que tenim moltes dubtes és la capacitat de part de l'equip de govern per gestionar-ho, bàsicament per les maneres d'actuar, les maneres de tractar el personal, per mentir, per amagar informació, per males praxis, i creiem que això més tard o més d'hora passarà factura. Crec que queda clar que em refereixo a la senyora Calamant de Vila, al senyor Freixas i a la senyora Mallorcas. Després de portar el punt a votació, Adrià Soler de la CUP s'acomiadava com a regidor. En el proper ple municipal, Ramon García n'agafarà el relleu.